Tranquil·la. Al cap i a la fi som estudiants. そうですね。 Veuràs. Veuràs. Últimament no ho diu tant l'escola com abans. そうですか。それは良かったです。あ、私日直になってます。 Ah, això ho vaig escriure quan vas faltar. M'havia oblidat. ちっとも気づきませんでした。あ、お返しです。 Recordes que et vaig dir que volia comentar-te una cosa? はい、何でしょうか。 Doncs... com t'ho puc dir? No seria interessant si a partir de demà diguéssim que estem sortint? Surt amb mi, sisplau, Nagisa. M'agrades molt. Per això vull que passem la resta de les nostres vides junts.